Des de pilotar un cotxe amb la ment fins a fer música electrònica. Aquí els més joves tenen mil i una opcions per entretenir-se durant les festes de Nadal amb propostes innovadores que combinen l'esport i les noves tecnologies. Es tracta de la primera edició de l'XD Young Fest, la proposta lúdica que neix per completar l'oferta del Festival de la Infància, amb activitats per nois i noies entre 12 i 18 anys. És un festival bastant innovador perquè concentra moltes aficions o vocacions per atreure doncs, molts perfils de joves. He vingut aquí perquè uns amics em van dir que feien un event aquí i que hi havia bastantes coses, hi havia karts, hi havia simuladors, hi havia tornejos, i vaig dir, bueno, per què no? M'agrada sortir i fer coses i mira, i aquí estic. De la seva banda, els més petits de la família continuen gaudint de l'oferta tradicional del Festival de la Infància, que enguany celebra la 51a edició. Amb aquestes boles inflables hem intentat fer de tot i ens hem passat molt bé. Aquest any hem vingut en massa. Alguns havien de fer compres i han dit us emporteu els nebots i bueno, ens n'hem anat tots. I a part han vingut els cosins de Sevilla també i hem vingut a veure-ho. Les activitats relacionades amb la tecnologia, com aquesta, tenen l'èxit assegurat. Estem fent un cocodril amb uns legos i elèctric que pot caminar i moltes coses. Això permet desenvolupar diferents tipus d'habilitats, entre elles sobretot el tema del treball en equip, la capacitat de treballar les habilitats motrius i, bueno, i aprendre com es construeixen els robots. També hi ha cabuda per aquelles propostes que fomenten els hàbits saludables i també els valors, a través d'aquest joc de cartes de la família. Hi ha famílies monoparentals, hi ha famílies que tenen dos mares, potser, i aleshores aquesta diversitat es reflecteixen els dibuixos. Aleshores, és una manera privilegiada de posar sobre la taula, mai millor dit, temes que, si no, seria més difícil abordar. Hi ha temps per gaudir d'aquests dos festivals fins al dia 4 de gener.